Vaig a explicar-vos com crear pàgines en un lloc web de Google. La primera cosa que ha de fer l'administrador del lloc web és autoritzar-vos. Això es fa mitjançant un missatge al vostre correu electrònic i on se vos convida a participar d'aquest lloc web. Una volta vos ha convidat, vosaltres ja podeu iniciar sessió. Iniciar sessió és un pas imprescindible per a poder editar. La pàgina web ara nosaltres la podem veure perquè és pública, no? Però no podem canviar-la. Estem només autoritzats a veure-la. Per a poder editar-la hem d'iniciar sessió. Com iniciem sessió? Fixem-nos ací baix que hi ha un enllaç que posa inicia la sessió. Cliquem el nostre compte, la nostra contrasenya i ens apareixerà el nostre nom. Una volta iniciada la sessió, ara ja podem editar. Com hem notat que ja podem editar? Perquè apareixen aquests símbols. En aquests símbols directament creem una pàgina. I això és una manera de fer. L'altra manera més fàcil, al meu entendre, és editar la pàgina. Què volem escriure? Volem escriure així, encarregar l'editor. I ara fixeu-vos que funciona pràcticament com un processador de textos. I posem així, per exemple, fitxes de lectura de la segona avaluació. Hem escrit així i ara seleccionem i una volta hem seleccionat fitxes de lectura de la segona avaluació, ens n'anem a aquest símbol, que com diu la llegenda, afegeix o elimina un enllaç. En aquest cas, anem a afegir. I el primer que vegem és això. Podem anar a una pàgina ja feta, podem anar a una adreça web o podem crear una pàgina nova. Ens n'anem així, crear una pàgina nova. Jo recomano sempre posar-ho així, perquè així jerarquitzem els continguts. Li posem títol a la pàgina. Fitxes de lectura de la segona avaluació. Una volta hem posat el títol, creem pàgina i quan vegem d'acord, no cal ja que ens aparem més, cliquem i ja tenim l'enllaç fet. Ara bé, si ens n'anàrem ara de la pàgina, ens quedaríem que no ens serviria de gran cosa. Per què? Perquè ens fa falta desar, guardar, alçar. Heu de desar la pàgina. Ara tenim la pàgina desada. I una volta la pàgina desada, ja podem clicar a l'enllaç i tenim així aquesta pàgina per a continuar editant. Fixeu-vos, hem tornat a carregar l'editor i així podem escriure, afegiu el vostre nom, per exemple, i el llibre o llibres que heu triat, per exemple. N'hi ha moltes mecanismes que es poden fer, però aquest és el més senzill
sempre desant, perquè es quede guardada la nostra feina. D'acord? És senzill. Podríem fer el mecanisme així, crear una pàgina i seria igual, poseu el nom a la pàgina, fitxes de lectura de la tercera avaluació i vegeu com automàticament es crea una adreça, una URL, amb aquest nom. On la posarem? En el nivell superior, crea. Ja la tenim. I ja la tenim. Però ara no la tenim enllaçada. I aquest és el problema d'alguns quan heu intentat crear una pàgina i se vos ha perdut, perquè no l'heu enllaçat, no heu seguit el recorregut que hem fet en l'anterior cas. Però anem a solucionar-ho. Imagineu-vos, si posem així, fitxes de lectura de la tercera avaluació. Fem el mateix, seleccionem, cliquem a l'enllaç i ara en comptes de crear una pàgina busquem el lloc. Com que n'hi ha molts, busquem, posem tercera, canvis recents, fitxes de lectura de la tercera avaluació, posem d'acord i fixeu-vos que també ens ha quedat així. I no ens ho d'oblidar mai de desar, perquè si no desem no ens queda aquest enllaç. Ara ja el tenim. Què passa si ens hem enganyat? Si ens hem enganyat, editem la pàgina, la esborrem i tornem a desar. D'acord? Ho teniu ja més clar? Vinga, a la faena.